desenflamar. Buscaré un hogar para ti, donde el cielo se une con el mar. Ens retrobem ací per a celebrar una fita històrica. La Festa de les Falles ja és patrimoni de la humanitat. Després d'un llarg camí de treball i d'il·lusió compartida, hem aconseguit fer història. Les Falles ja són patrimoni immaterial de la humanitat. La nostra comunitat, on l'amor, l'entrega i la dedicació per les Falles no té límits. I com no, a tots aquells que viuen més enllà de les nostres fronteres. The greatest spectacle for the senses, les Falles. A festival that is, from now on, an intangible world heritage. We invite you to admire the greatest exhibition of ephemeral art in the world. It's by taking part of it, we are waiting for you with open arms to show you our passion, our heritage, les Falles. Son la expresión viva de tradiciones centenarias, son el reflejo de la identidad de los valencianos y desde ahora son patrimonio de toda la humanidad. Un llamamiento al mundo entero para que venga a conocer las Fallas, para que las viva, para que se enamore de ellas. Heritage, les Falles. Etorri eta gozatu gure ondarea, les Falles. Venez profiter de notre patrimoine, les Falles. Prihadice nas las daiti, nascem nas lidiem, les Falles. Venite e godete vi, les Falles, il nostre patrimonio. Juanin lei txille uomen de uen kuajitza, les Falles. Després de molt de treball i molt d'esforç, hem aconseguit fer història. Ja som patrimoni! Visca! Visca València! Visca! I visquen les Falles! Visca! València, València, és una
Una pregunta, Pepe. Sí. ¿Ya me acaba? Sí, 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 ya se acaba. Sí, sí, sí. Bueno, gracias. A vosotros. Pepe. Gracias por todo. Gracias. De resto, a vosotros por venir. Sí.